conferència que avui porta per títol La taula periòdica, una història complexa i un futur incert. Això del futur incert m'ha cridat molt l'atenció perquè no sé si es refereix a la possibilitat de tenir nous elements o hi ha més incerteses al respecte. Bé, el conferenciant és el Josep Fontcuberta Grinyó, pels amics el Pep Fontcuberta, i el Pep Fontcuberta té una llarga història dins de la física. Va estar molt temps a la Facultat de Física de la Universitat de Barcelona, després va treure una plaça a l'Institut de Ciència de Materials de la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és professor d'investigació d'aquella entitat. La seva recerca s'ha centrat en l'estudi de materials que poden tenir una aplicació tecnològica important. Té més de 450 articles en revistes científiques, ha supervisat més de 20 tesis doctorals, ha impartit més de 250 conferències arreu i actualment és editor del Solid State Communication de l'Elsevier. És membre també de l'Advisory Board d'Advanced Electronic Materials de WILI i Journal of Magnetism and Magnetic Materials del Elsevier i d'Education Communications de la Magnetic Society de la IEEE. Més enllà de la feina, el Pep és una persona del qual coneixem les seves inquietuds i li agrada estar en la divulgació de la física i també molt enamorat dels viatges. Li dono la paraula. A mi. Gràcies, com deia, se sent? Sí? Com deia l'Àngels, en aquest resum que li agraeixo, he fet bastantes conferències per tot arreu, però aquesta em fa una il·lusió especial, si us haig de ser franc. De fet, jo diria que m'he passat més estona preparant aquesta que moltes de les altres que he fet, i no estic pas convençut que m'hagi sortit millor, això ho direu vosaltres. Però realment, quan em va proposar l'Àngels fer aquesta conferència, d'entrada vaig pensar, jo què haig de dir a la taula periòdica? Si la taula periòdica està aquí, jo què puc explicar? No sabia molt bé què podia dir ni podia dir. Ni jo soc un especialista de la taula periòdica, no m'he entretingut mai a estudiar els elements de la taula periòdica en el seu conjunt. Però al final, el repte de la Maria Àngels em va picar el cuc i vaig pensar que serà una manera d'aprendre una mica. Doncs m'ho he pres com una classe, com un que fa un esforç per estudiar una classe i aprèn alguna cosa i veurem el que sortirà. Llavors li vaig posar aquest títol, La taula periòdica, perquè és el 150 aniversari de la publicació de La taula periòdica. M'agradaria fer una mica de repàs d'aquest camí que va portar a ordenar tots els elements químics coneguts amb una taula, que és la taula periòdica, són aquests. Hem anat caminant d'una amb l'altra, de més senzills a més complexes, i hem acabat fent amb aquests elements instruments increïbles com aquests telèfons que veieu aquí. Aquests telèfons són autèntiques obres d'art de l'enginyeria i la tecnologia. De tots els elements que coneixem aquí, de la taula periòdica, de l'ordre de 110, aquí n'hi ha el 60%, perquè tot això funciona i fem servir el 60% dels coneguts, dels estables. O sigui que això és realment una obra d'art que només l'enginyeria i la ciència ha pogut fer. Amb aquest coneixement hem arribat aquí. No sé on anirem a parar, i això és el futur incert, ho veureu després. De totes maneres, jo crec que no hauria d'estar aquí jo, perquè jo en sé molt poc de la taula periòdica. Els que en saben són el Santi Álvarez i en Claudi Mans, que han fet un llibre que es diu La taula periòdica, un llibre que ha editat l'Universitat de Barcelona, i jo crec que haurien de ser ells els que estiguessin aquí. Però com que aquí estem una miqueta per família, jo soc de la família dels físics, i ells són químics, potser és això, no ho sé. Bé, en tot cas, són ells els que en saben i ells haurien d'estar aquí. La taula periòdica és això que tenim aquí davant. L'ordenació de tots els elements que coneixem, elements químics que coneixem, d'alguna manera. Aquesta és la manera convencional que tenim, una taula, que són aquesta d'aquí, amb dos files sueltes d'aquí, que sempre han sigut un misteri per mi. De fet, són tan misteri que hi ha una capsa aquí que diu aquesta taula, aquestes dues files d'aquí haurien d'anar aquí.
però ja veieu que cada cop ho entenc menys, perquè si les poso aquí, quin és el que poso aquí davant? Aquests dos o aquests dos? O sigui, els moc tots cap a la dreta, tots cap a l'esquerra. I ja dic, bueno, això ho tinc clar. Ja veieu que això es comença a complicar, no? És tan complicat que la pròpia Organització Internacional de Química està dubtant de com posar aquests aquí sota. Ara. Vale? És a dir, que l'ordre aquest que tenim encara té subtileses. De fet, aquesta hauria de ser la forma. Aquesta sí que no ofereix dubte, aquells elements haurien d'estar aquí. Però amb la forma aquesta compacta hi ha dubtes. Bé, no us preocupeu, això és una disquisició. Aquí hi ha tots els elements que tenim. I la gràcia d'aquesta taula és que estan ordenats d'una manera en què les propietats es reprodueixin per columnes. Això està molt bé, perquè si veiem les propietats d'aquests, si veiem les propietats de tots els de sota, i estan ordenats en aquesta direcció amb masses creixents. O sigui, propietats i masses. Arribar a aquesta taula es va tardar molts anys. S'havien d'aprendre moltes coses. Per tant, la primera cosa va ser buscar l'ordre, després aquesta recerca va estar molt plena de sorpreses, hi ha veritats ocultes, com podeu imaginar, llavors, què en fem d'aquests elements i aprenent dels errors serà el final de la meva presentació. No és el meu telèfon, no? Comencem buscant elements químics. Ja sabeu que des dels grecs i els egipcis abans la gent preguntava de què està feta la matèria, de què està feta la naturalesa, si hi ha quatre elements bàsics. Bueno, la primera informació que tenim documentada de buscar elements químics és d'aquest senyor Henning Brandt, que és aquest que està pintat aquí en aquest quadre magnífic, que està buscant la pedra filosofal. Una pedra que transformi, un element que transformi qualsevol cosa en or, que és un desig de molta gent. No de tots, però de molta gent. Bueno, el que va fer va ser destilar orina. I destilant l'orina va trobar un producte fosforescent. Ho va guardar com un gran secret i el venia. Venia aquest producte fosforescent, no va explicar com ho havia fet. Venia un producte fosforescent, aquest senyor, el 1669. I durant una desena d'anys va mantenir aquest secret fins que algú se li va xivar. I un altre senyor conegut pels físics, que és en Boyle, va redescobrir el que havia descobert abans. Aquest producte fosforescent, que no és més que el fòsfor que ja estava descobert. El senyor Boyle va fer diners amb això i es va apuntar aquest tanto. Diu, l'he descobert jo. Això passa a vegades, no? Bueno, ell, de moment, l'única cosa que ens ha quedat constància és que el senyor Boyle és el primer que va fer un misto posant aquest fòsfor a la punta d'una fusta. O sigui, que això és el que de fet ha quedat. Aquest senyor el coneixen els físics per una relació famosa dels gasos, que el producte de la pressió pel volum és constant. O sigui que la carrera de descobrir elements va començar fa molts anys, eh? I problemes de secretisme i de pispar no és nou. Hi ha altres personatges molt importants, perquè per descobrir un element fan falta moltes coses. Primer, saber què és un element, com ho definim, perquè si no, com el busquem, no? I fa falta per fer això una idea. Diu, un element serà allò que no es pot partir amb res més petit. Era una idea funcional, amb aquesta idea anàvem endavant, no? Aquesta idea va ser de Lavoisier. Diu, agafarem aquest criteri. Llavors, ell va ser capaç, amb aquest criteri, de dir, l'aire no és un element. Ell va ser capaç de separar l'aire en trossos, en parts, l'oxigen i una altra cosa que no era oxigen. És l'oxigen i el que ell em va dir, l'azot. L'azot és el que no era l'oxigen. És el primer que ho va fer. Adéu. Adéu Aristòtil, que deia que un element era l'aire. No, perquè l'aire es descomposa en dues parts. Lavoisier va ser un químic molt important, eh? Va descobrir, a part de descomposar l'aire, que quan es produeix una reacció química, la suma de les masses al principi i al final és una constant. Se'n diu la llei de la conservació de les masses, una reacció química. Ell ho va publicar, si mal no recordo, bueno, ho tinc apuntat aquí l'any que ho va publicar. Llàstima, l'única llàstima, és que aquest altre químic rus, Lomonosov, ho havia publicat abans, però en rus. Llavors ell no ho sabia, o si ho sabia, o no tenia memòria o no hi havia internet. En tot cas, el Lavoisier va apuntar al tanto i el Lomonosov només té un monument enorme a la Universitat de Moscou que posa el seu nom però que ningú d'aquí sap qui és el senyor Lomonosov. Aquest és el que va descobrir la conservació de les masses en les reaccions químiques. El Lavoisier, que era un químic molt famós, va acabar guillotinat. Perquè a part de saber molta química, va fer molts calés d'estranquis amb operacions fraudulentes d'impostos. Va acabar la guillotina. Seguim pensant en què hem de fer amb els elements. Ara tenim un criteri, un element és allò de que no es trenca en trossos. L'altra part hem dit que les masses es conserven al principi i al final d'una reacció. Aquest senyor, Prout, va trobar que les masses de tots els elements que fins ara ell coneixia
Tots és com si fossin múltiples d'una massa elemental, que no sabia què era. Dius, tots som múltiples d'alguna cosa. Bueno, aquest senyor és un dels motius pels quals després han dit protó en els protons. Una suggerència de Rutherford. Per tant, tenim masses, una cosa que és múltiple d'una altra, per tant, és com si hagués una massa elemental. Això és el que ens diu aquest senyor. No sabem quin és, però una massa elemental. I llavors aquí hi ha un altre senyor, que es diu el Dobbenheimer, que aquest va començar a agafar elements i dir, home, però si hi ha elements que tenen propietats que s'assemblen molt. Si els poso de 3 en 3, s'assemblen molt. El clor, el iode, s'assemblen molt les seves propietats. I n'hi ha un altre, que és el brom, que també, no només això, sinó que agafa la massa del primer i la massa del segon i fa la mitja i troba la del mig. Diu, que curiós, no? Les propietats dels elements s'agrupen de 3 en 3. I va dir, ahà, tots els elements estan agrupats en tríades. Aquest senyor va proposar. Veieu? Mica en mica es va embolicant la troca, no? Bueno, i dit el clas del clor, el brom, el iodo, podria agafar el liti i el potassi. I al mig, que hi ha el sodi, les masses i la semisuma. Va dir, mira, sempre van de 3 en 3. Comencem a tenir un ordre senzill de 3 en 3. Hi ha un altre senyor que va dir, ei, espera. Aquest era un geòleg francès, l'Alexandre de Saint-Courtois, que va dir, si poseu els elements coneguts, que eren poquets, ho veureu d'aquí una mica, a l'època, i els dibuixeu sobre un cilindre, així, i aneu pujant una espiral, aneu girant així, us adonareu que si poseu 16 casetes aquí, 16 caselles, 16 columnes, a la que torneu aquí, el de sobre coincidirà amb les propietats amb el de sota. Cada 16 caselles tornes a tenir una propietat que sembla l'anterior. Per exemple, aquí no veureu gaire bé, aquí hi ha liti, sodi i potassi. Estan en una columna. Són els que el de les tríades anteriors ja havia vist que també tenien tres propietats. Aquest diu, hi ha alguna cosa que cada 16 es torna a repetir. 16 és 8 i 8. Per tant, hi havia un ordre que era ja més enllà dels tres. Era de 16 en 16. Aquest senyor, John Newlands, intentant ordenar les coses una miqueta més, va dir, ui, això és molt complicat. Això és molt complicat. I aquest va adonar-se que les propietats es repetien cada 8. Per això he insistit abans que 16 és 2 vegades 8. Per tant, no era tan diferent del d'abans. De fet, era cada 8. Aquest va dir, diu, mira, no tríades, són octaves, pensant en termes de la música. Diu, cada 8 es repeteixen les propietats. Això és aquest senyor. Va intentar publicar un article a la Chemical Society anglesa i l'editor li va dir que no, això deixeu-ho estar. Això és com m'ho haguessis posat en ordre alfabètic, no? I li va dir, això no té cap misteri, no has descobert res, aquí ens ho has posat, no hem après res. No li va deixar publicar. Llàstima que l'editor, que es deia Dodling, ho va publicar poc després ell. És un petit problema. I això, aquesta petita taula, era 4 anys abans de Mendeleev. O sigui que si amb aquell haguessin deixat publicar, a la millor ara el Mendeleev seria anglès. Els anglesos han tingut una mica mala consciència, ara li han posat una placa. I que diu pel descobriment de l'ordre periòdic dels elements de la taula periòdica. No diu pel descobriment de la taula periòdica, per l'ordre periòdic dels elements químics. No? Bueno, això ho van fer el 98, se'n va donar una mica tard, però bueno. Cada cop l'ordre es va intentant trobar. En aquestes taules els elements estan ordenats bàsicament en termes de columnes, propietats i masses. El pas següent, gairebé definitiu, és el senyor Meyer, que és aquest d'aquí. Meyer va estudiar en una universitat on hi havia el senyor Bunsen, que els físics i els químics ens sona, que és un que tenia uns cremadors molt famosos. Bueno, va fer una taula que és aquesta d'aquí. A mi em sap greu perquè la qualitat de la imatge, jo almenys aquí no veig la resolució, però bueno, no sé com ho veieu vosaltres. Ho veieu bé? Bueno. Doncs aquí veieu que els elements estan ordenats. Altre cop, hi ha uns forats en blanc. Aquest senyor es va apropar molt a la taula periòdica. Ja ordenava ja els elements en files i columnes com la taula periòdica que coneixem. Llàstima, perquè ho va publicar el 1870. Un any després que Mendeleev. Per tant, d'aquest ningú en sap res. Però aquest senyor va fer una altra cosa important. Es va adonar que les masses, els volums atòmics, perdoneu, també s'escalen de manera periòdica. Això sí que ho va descobrir ell i ho va publicar el primer.
Però, llàstima, això ho va publicar un any tard. El Mendeleev es va portar la glòria perquè es va despertar primer. És aquest. Com tots els altres, intentava posar ordre amb tots els elements coneguts, que eren poquets, ho veureu d'aquí un moment. Com els podem ordenar? Hi havia la intuïció que hi havia un ordre entre ells. Però quin? No? L'únic paràmetre era propietats i masses. No hi havia cap altre criteri. Es tractava de pesar bé i de mirar bé les propietats i ordenar-los d'alguna manera. I el Mendeleev, diuen que Jouin va posar tots els elements coneguts, un símbol que els hi posava i la massa, i quatre indicacions de les propietats. I anar jugant amb les cartes sobre la taula i va dir, si els poso així, tot em quadra. Jugant amb cartes, diguem-ho així. Hi ha qui juga els calés, ell jugava elements químics. Els va fer així, amb una gràcia genial. Els va ordenar així, amb les seves cartes, i va dir, perquè em quadri l'ordre, haig de deixar espais en blanc, aquests d'aquí. Aquests espais que veieu aquí, que jo he marcat en blau, no, en groc, són espais en blanc. Diu, aquí no s'ha trobat l'element. Si fos, aniria aquí. Això és gràcia, no? Estava tan convençut del que havia fet que diu, ja el trobareu. Aquest d'aquí li diu, com que està a prop del bord, després del bord li direm el que està després del bord. I això és el que vol dir caboron. Aquest d'aquí, que està després del silici, li direm després del silici. Com que no sé quin és, li diré el de després del silici. Aquest d'aquí, que està després de l'alumini, el de després de l'alumini, un altre el trobarà. Tenia intuïció aquest senyor, esclar, es va tirar a la piscina, no? Però dos anys després es van descobrir. Es va descobrir el que després de l'alumini, del EK alumini, era el gali. No només és això, ell sabent les masses d'aquí, sabia la massa del mig, igual que el de les tríades. Va dir, aquest d'aquí ha de tenir aquesta massa i aquestes propietats perquè sabia quina columna estava. Això són les propietats del que ell va preveure que havia de tenir el EK aluminium, que seria el gali. Va dir, la massa serà més o menys 68, 69 amb 7. A ull, eh? Bueno, ull, amb intuïció. La densitat, més o menys 6 grams, 5 amb 9. Genial, no? Això sí que és predicció. Això és ciència, és predictiva. La ciència és predictiva. Si no és ciència, no? Doncs això és un exemple. Bueno, aquí tenen un exemple. Ell va deixar caixes buides, intuir el que hi faltava i va dir, això s'ha de trobar, i es van trobar. No només això. Hi ha exemples genials, com aquest d'aquí, el tel·luri i el iode. Va posar el iode aquí i el tel·luri aquí. Per les masses, el iode, veieu aquí, 126, el tel·luri 127. Diu, per les masses haurien d'estar al revés. No ho entenc, això. Però per les propietats han d'estar aquí. Ja fareu alguna cosa per arreglar-me això. Ja fareu alguna cosa. Clar, ell no sabia que el nucli... La taula ve determinada pel nombre d'electrons, ja no insistiré, i les masses pel nombre de protons i neutrons. Com que ell no ho sabia, ja us arreglareu amb la massa. Però això ha d'anar aquí. Les propietats es determinen el nombre d'electrons. Diu, per tant, això ha d'anar aquí. Ja us ho fareu. Ell no sabia res de química quàntica, ni de física quàntica, ni de res. Va dir, això ja us arregleu, d'anar al revés. I efectivament, quan la gent va mesurar bé la massa del tel·luri, de fet, ell li va posar un interrogant a la massa del tel·luri i va dir, no em crec el número que hi ha publicat. Està molt bé, això. Dic, per això he posat aquí. Això sí que és intuïció, no? Diu, ja mesureu bé la massa. He parlat dels elements químics, no els he dit quins. Doncs mireu, el coneixement d'elements químics és un procés molt lent. Jo he posat... Perdó. A l'any 1 se'n coneixien 11. Se n'havien descobert 11 sense... Els teniu aquí. A l'any 1513. O sigui, durant 1.500 anys no havia avançat molt el tema. El 14, 100 anys més, un més. El 833, el 1850-58, 1983, 950-97, 2019-118, que són els que ara tenim a la taula periòdica, comptant els elements estables i els no estables. Això és el que tenim avui. Un progrés de coneixement que ha sigut en els últims 150 anys, bàsicament. L'eina de la taula periòdica és la que ha permès guiar la recerca de nous elements, perquè si sabem l'ordre que està, sabem quines masses hem de tenir, sabem les seves propietats. I aquest és el que tenim ara. Aquesta ha estat una recerca, ja ho heu vist, l'he feta molt de pressa i he indicat quatre coses bàsiques del camí, però ha sigut fàcil fer això o no? Bé, durant aquest camí hi ha hagut elements, diguem-ho així, que s'han confirmat i elements que no s'han confirmat, com passa amb tot, no? Hi ha hagut elements falsos, elements fantasmes, digueu-ne com vulgueu,
i potser també científics fantasmes o falsos. Això és difícil de... Aquí tenen una llista que no és exhaustiva d'elements que no han sigut, però que s'han proposat, s'han publicat i algú ha volgut convèncer que sí que hi eren, no? Un que es deia Partenium, doncs encantat de la vida, no? Hi ha un que recorda el nom de Codorniu, està aquí al mig. En fi, veureu noms que criden l'atenció, un Borbonium, no? Que no té res a veure amb els Borbons espanyols, però sí, perquè és per culpa d'un rei espanyol que estava a Nàpols. O sigui que hi ha motius per tot, però tots això són elements de la taula periòdica que s'han proposat, s'han mesurat i la gent al final diu, no és veritat, i ja està. Però això és la gràcia de la ciència. És una llista, això és un fragment petitíssim dels que s'han proposat i que no han existit. De fet, si un pensa, és més perquè n'hi ha tan pocs errors, aquí n'hi ha 100 d'errors, però ens podríem haver equivocat moltes més vegades, no? Per què només ens hem equivocat 100 vegades o 150 i no 500? El raro és que ens haguem equivocat tantes vegades, no? De fet, això és una frase que la diu aquest filòsof francès, diu, com és possible que ens hàgim equivocat tan poques vegades? Això és un mèrit, no? I per mi la qüestió no és si fem errors o si no fem errors. Qualsevol activitat inevitablement tindrà errors. La qüestió és què fem davant dels errors. Aquesta és la qüestió. Aquí hi ha molta gent que es dedica a la ciència, i això vol dir fer experiments, preparar-los i explicar-los, etc. No us ha passat mai a davant d'un pòster o fent una conferència que abans de fer la conferència ve un amic o un enemic i us diu això que has d'explicar no és veritat. L'explicació és una altra. Què fas? Te'n vas? Treus el pòster? El tatxes de seguida? Te'n vas corrents? Et cau la cara de vergonya? Això ens ha passat a tots alguna vegada, no? O no? Bueno, aquí cadascú s'ho sabrà. Els que fan teoria també, canvien les unitats, posen metres en lloc de nanòmetres. Bueno, són cagades que hi ha molts ordres de magnitud d'error, no? O el que pesa, els mil·lilitres i els decilitres, no? Algú s'equivoca passant. Són coses que ens han passat a tots. Per tant, la qüestió és l'error. La qüestió és com reaccionen davant dels errors. Hi ha molts models. Hi ha molts models. Alguns. Un que el tenim molt a prop. Aquest senyor és el Proust, que és un senyor francès que va treballar molts anys a Espanya, va descobrir una llei de les reaccions químiques que es diu la llei de les proporcions definides. Però no parlaré d'això. Parlaré d'aquest senyor. Va ser un professor de química a l'Universitat de Vergara, al seminari. Va acabar sent professor al Col·legi Real d'Artilleria de Segovia, que si aneu que és aquí és preciós, té un laboratori genial aquest senyor. I va ser el director del laboratori del Carlos III a Madrid. Un químic que es dedicava, entre altres coses, a fer pólvores i coses que n'estaven els reis en aquell moment. Aquest també li agradava descobrir coses i va descobrir un element que li va agradar molt i va posar un nom genial, Silene, una deessa, tal. I ho va publicar en una revista científica francesa que es diu Journal de Physique. Ho va explicar a l'editor, acabo de descobrir això, pum, pum, ho publiquem, Silene. Clar, al cap de 4 dies algú va dir, però si això que acabes de descobrir no és més que l'urani que s'ha descobert fa 10 anys enrere. I li van dir, el 802, o sigui, uns quants, poc després, aquí jo crec que m'he equivocat jo amb un error, torna a publicar amb el nom de Silene en una revista alemanya, que és Annals der Physik, amb el nom de Silene, torna a publicar el mateix resultat. Aquí és un error meu, perquè això és un altre any. És posterior a la primera publicació aquí. Sí, ell sabia ja que el Silene era l'urani. Va fer així, insistir-ho pel dret. Aquest va mirar a l'altre costat quan va veure que l'havia cagat, per dir-ho així, no? És una manera d'actuar. N'hi ha d'altres. Aquest senyor és molt famós també, Hahnemann. No sé si us sona algú de vosaltres. Aquest va descobrir un metall alcalí, la primera columna de la taula periòdica, liti, sodi, potassi, rubidi, cesi, d'aquells. Un alcalí que deia que quan l'escalfava augmentava el volum, però no una mica com tots els materials, augmentava el volum un factor 20. Així ens feia gros. Clar, això era una cosa espectacular. Diu, he descobert un nou element i li diu aquest nom. Va veure que allà tenia tants de recursos amb això que ho va començar a vendre. El va començar a vendre i cada onça la venia a una moneda d'or.
i us va enriquir enormement. Esclar, Alemanya enriquir-se il·lícitament no sempre està ben vist. En altres llocs no ho sé, però allà no. De fet, la Real Societat de Berlín es van adonar que allà hi havia trampa. Que aquest tio estava venent fum. Li van dir, si el que tu estàs venent és un borat de nos, una sal de bor. No estàs venent res nou. I el tio diu, no em compliqueu la vida, jo vaig venent. I va reflexionar una miqueta més. Li van dir, tira't enrere, has fet un negoci il·lícit, has enganyat a la gent, tira't enrere. I diu, no, sóc incapaç de decebre una gent volguent. Pot ser que m'hagi equivocat i això seria humans. És el que va dir ell, jo potser ja he fet un error. Bé, la comunitat científica alemanya li van prohibir seguir a la Societat Alemanya de Física i de Química, aquest senyor és l'inventor de l'homeopatia, que té un monument en el funeral a París, en el cementiri de París. Bé, el van fer fora, el van fer fora de l'Acadèmia de Ciències. No sé si el van fer fora perquè va fer trampa o perquè era un maçó. Llavors, clar, és difícil saber per què passen les coses. No, el van fer fora per una trampa, però a més estava en un estat secret de la maçoneria que no estaven ben vistos quan sortien a la llum. Llavors, bueno, podeu mirar en aquests llibres i vosaltres feu-vos la composició del lloc. Jo no he entès molt bé si el van fer fora per la trampa o per ser maçó. Aquest és un exemple. Un que volia fer trampes i fer diners i s'acabó. Hi ha altres. Mireu, n'hi ha un de molt bonic. Aquest, l'Allison, aquest senyor, va descobrir, no un, dos, aquest elements químics. Amb uns noms molt bonics, Virginium i Alabamine. Amb una universitat molt famosa americana, Auburn University. Aquí, aquest senyor va posar en marxa un mètode d'anàlisi nou per mirar materials. Un anàlisi, un mètode òptic, no entenem els detalls. I segons ell, aquest mètode òptic, que és aquest d'aquí, que se'n diu el mètode de Faraday, tenia molta resolució i podia mesurar elements amb concentracions molt petites. Segons ell, 100 billons. No sé en quines unitats és, si és el billó americà o el billó europeu. No ho he trobat. Això és el que ell deia. I, per tant, podia purificar molt i analitzar materials que fins aquell moment ningú havia fet. Bueno, en base a això, va reportar aquests dos elements. El 1930, un amb el número atòmic 87 i un amb el número atòmic 85, que els hi va dir Virginium i Alamine. Un Nobel de Química, el 32, el Langmuir, va dir, mira, aquesta màquina que has inventat és una estafa. I tot el que has inventat també. De fet, aquests dos elements, el 85 i el 87, són radioactius i no es van descobrir fins molt després, fins a l'any 40. O sigui que ens va enganyar tots. Bé, no a tothom. L'American Chemical Society li va dir, això és trampa i tu no ho publiques mai més aquí. L'American Physical Society va dir, això és trampa i no ho publiques més aquí. Però, malgrat tot, a l'universitat és professor emèrit i té un edifici encara ara amb el seu nom posat. O sigui que hi ha actituds de totes menes, eh? Però, bueno, un diria que això és menor, no? Un element que té poca gràcia. N'hi ha dos que són molt macos, l'Ausonium i l'Hesperium. Aquests ja són fantàstics. Als anys 30, el 1930, s'havia començat a descobrir l'existència dels neutrons com una partícula elemental que surt d'un procés radioactiu i, bueno, un deia, si amb aquest neutró el faig xocar amb el nucli d'un altre àtom, tindré un àtom més gros i potser tindré un element nou gràcies a això. Un àtom que pesarà més i un més a la taula periòdica, un més cap a la dreta, no? Bueno, aquesta seria l'idea, agafo un element d'aquí, li poso un altre més i al mínim tinc un altre, de més gros, no? Hi havia un físic molt famós, Enrico Fermi, que és aquest d'aquí, amb el seu equip a Roma, intentaven, seguint les indicacions, o seguint l'experiència que s'havia tingut Juliot Curie a París, d'intentar fer aquesta reacció i tenir elements més grossos, més pesats, amb aquesta reacció d'aquí. Aquest senyor, Enrico Fermi, seus amics. Això és molt bo, eh? Aquest és el director del seu laboratori, Corvino. Quan el Fermi li diu al Corvino, crec que he trobat dos elements nous, el Corvino surt a la premsa i li diu, en el meu institut tenim dos elements nous. No un, dos. Hem partit d'aquest, i hem posat un neutró, i hem anat a parar aquest, per tant és un de nou, és aquest d'aquí. O sigui, en teníem 92 aquí, ara tenim 93.
Vinga, un de 9. I després ho fem més bé, tenim un de 94. Ja està, tenim dos elements nous i hem de proposar noms per aquests elements, perquè els, si no, no seria, no tindria la gràcia. No? Quins noms li van posar? Doncs a l'època del Mussolini li hem de posar litorium, que és aquest feix de palla, de bales d'espigues de palla, i Mussolinium. Li van anar al senyor Mussolini i diuen, al meu laboratori hem descobert això, et proposem aquests noms. Jo crec que el Fermi li devia dir, ojo, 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 perquè si són radioactius, potser tenen la vida mitja molt curta i quedarà que el Mussolini té la vida curta i llavors hi perdrem tots. Llavors van tirar enrere i van dir, no, li posarem així, Ausonium i Hesperium. Bueno, i així ens va quedar, Ausonium i Hesperium. Van fer aquests experiments. Llàstima que va sortir aquesta científica alemanya, l'Aida Noda, que va dir, no, aquí hi ha trampa. Vosaltres heu pensat que heu posat un neutró amb un àtom i un nucli l'heu fet més gros? I no. El que heu fet és, aquest nucli que teniu l'heu xocat i l'heu trencat en dos trossos. No heu fet una fusió, heu fet una fissió, heu trencat. Els altres van dir, va. Els científics de l'època no s'ho van creure, els homes, naturalment. Ell ho va publicar en una revista alemanya de molt prestigi. Però allà va quedar. Ella va dir, això és que has trencat el nucli, no que n'hi has posat una cosa més, noi. Però allà va quedar. L'Aida Noda va publicar això i es va quedar el seu article allà, i ja està. El senyor, es van confirmar, el 35 van repetir els experiments a Roma i van dir, sí, això és el Ausonium i l'Hesperium, nothing to say, això és així. El Fermi li van donar el Premi Nobel, entre altres coses, per això. Bueno, quan es va acabar, li acabaven de donar el Nobel, perquè l'Aida només havia dit, no, això no és així, no ho havia demostrat que no és així, l'Aida tampoc, eh? Les coses s'han de demostrar, perquè si no té gràcia això. Bueno, Strassmann i Hahn van demostrar que efectivament les dues masses del que sortien eren dos fragments de fissió del nucli d'urani. Bueno, eren el Neptun i el Poloni. O sigui, el senyor Fermi ens la va colar grossa, va acabar tenint el Nobel, no li van posar Mussolini, afortunadament. Bueno, i aquests elements han desaparegut de la taula periòdica perquè el que són de veritat són el Neptun i el Poloni, no aquests invents que havia fet ell. Per tant, hi ha elements, reaccions de tot tipus davant d'errors. No? Qui ha fet aquestes troballes? Jo, alguns us ho acabo d'indicar, us he ensenyat algunes troballes falses. No? Hi ha hagut troballes de veritat. Hi ha veritats ocultes, veritats que se'n parlen poc, que fins ara he parlat del Fermi i tal i qual, però no he dit altres protagonistes, en particular no he dit altres protagonistes dones, també n'hi ha hagudes algunes. La Marie Curie ja ho sabeu, aquesta no la repetiré perquè ja sabeu que, de fet, li van donar un Premi Nobel pel descobriment del radi al Poloni, no? O sigui, que aquesta ja no he posat el retrat perquè la coneixeu tots. Però hi ha diverses altres persones importants, una d'elles, la Stephanie Horowitz, el 1916, treballant en l'Institut de Radi de Viena, va descobrir que hi ha isòtops d'un nucli determinat, que fins ara ningú sabia. Ningú sabia que el mateix nucli d'urani pot tenir isòtops amb masses diferents i, per tant, amb quantitat de nucleons diferents. Ella va descobrir això. És un subconjunt de la taula periòdica, per dir així. No? Un altre cas remarcable és el de la Harriet Brooks, aquesta és una noia, una professora, bueno, no, una investigadora. De fet, quan va començar a treballar era un estudiant a Canadà. Treballava amb un científic molt famós, molt, que va tenir molts llibres i molts premis i molt tot, que és el senyor Rutherford. I estaven treballant intentant comprendre perquè el radi que havia conegut, que havia descobert la Marie Curie, quan tenia la descomposició radioactiva, semblava com si matés un gas, alguna cosa que pesava, no només fotons, sinó una cosa màssica. Llavors intentaven veure si realment hi havia un gas que sortia com a producte de la descomposició del radi. Efectivament, el primer article que van publicar juntament la Harriet Brooks amb el Rutherford, van veure que aquest gas era un gas que se'n diu ara gas redó i que efectivament té una massa, que és el que sortia d'allà. En el primer article signen tots dos. En el segon article, que és aquest d'aquí, que m'ha quedat, ho lamento, m'ha quedat borrat aquí, està publicat en el Nature,
ja només apareix ella en els agraïments per haver-lo ajudat en el laboratori. És a dir, que la gradació de l'estudiant va aparèixer de cotitular en els agraïments i aquesta persona m'ha ajudat a passar això. O sigui que, bé, aquesta és la Harriet Brook, la primera científica canadenca que va contribuir a la taula periòdica. Hi ha tres persones més molt importants, tres dones més molt importants, molt. La primera és la Lisa Meitner. Aquesta va descobrir, ella sí, el proactini. Treballava en un soterrani. Treballava en un soterrani a Berlín. Les dones no estaven autoritzades a pujar al primer pis. Però, bueno, potser allà baix li anarà més bé, no ho sé segur. No només va descobrir un element químic nou, el proactini, sinó que va descobrir una cosa que els físics fan servir sovint per l'anàlisi òptic de materials, que és l'efecte Auger. No entrarem als detalls, però té a veure amb les transicions entre els nivells atòmics en els àtoms, entre els nivells electrònics en els àtoms. Llàstima que el nom de l'efecte Auger el té un francès que el va descobrir després. Però bé, ho va redescobrir després, el francès aquest, no? Perquè estava descobert. Va descobrir experimentalment la fissió que us he comentat abans que la IDA havia proposat. Aquests ho van verificar experimentalment en el cas de l'urani. L'Otto Hahn, el codescobridor amb ella del proactini, va ser Premi Nobel, ella no. Bé. Però, malgrat tot, la comunitat internacional, amb una mica de mala consciència, va dir li posarem un element químic en el seu nom, que és el magnèrium, el 110, el 109. Bé. Durarà més, probablement, un element a la taula periòdica que un nom amb una llista de Premis Nobel, de totes maneres. És l'únic element químic que té un nom de dona de veritat, que no és un nom de dona mitològica ni aquestes coses. Eh? El de... Sí? Sí que és rellevant dir-ho. Per tant, la Lisa Meitner, que és aquesta senyora entranyable que veieu aquí, el retrat m'ha sortit un pèl petit, però bueno. I de Noda, que és aquesta, ja us n'he parlat abans, és la que va portar la contrària al senyor Fermi, que s'havia de tenir caràcter, per dir-ho així. Ella va descobrir un altre element químic, que és el reni, i la van nomenar diverses vegades pel Premi Nobel, això sí, tres vegades, però no li van donar. I l'última que volia comentar és la Marguerite Perey, una dona francesa que treballava al laboratori del radi que havia sigut de la Marie Curie en el seu moment, de fet la Marie Curie era la supervisora. De fet, és molt curiós, tenia dos supervisors aquesta, no un, dos. Per ser més exactes, dos supervisors que no eren amics. I tots dos li van dir per separat, fes-nos això. Era una tècnica de laboratori, li van dir, separa'ns això, pesa'ns això, filtra'ns això. I ella, pam, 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 ho va fer, tal. I així va descobrir un element nou que li van posar el nom de Franci. No hi va haver cap discussió amb l'autoria d'aquest, perquè els dos supervisors ningú va voler reconèixer ni hi va haver manera que es posessin d'acord qui li havia encarregat la feina. De manera que va dir, sóc jo que ho he descobert. Aquesta és descobridora única. No va haver de compartir el premi, bueno, el premi, els honors amb ningú més, perquè els supervisors no es van posar d'acord. Veus, hi he posat aquí. No es van posar d'acord amb qui treballava. Tu treballaves amb mi, l'altre no ho sabia, tal. Doncs saps què? Jo sóc. Va morir de càncer, clar, com la major part d'aquestes, no? És la primera dona a l'Acadèmia de Ciències Francesa, el 62. Ja ho veus, aquestes són veritats que no se'n parla molt, no? I he agafat el títol de la veritat d'oculta d'una pel·lícula que em va agradar molt, que vaig veure dies enrere, de les dones americanes que calculaven les trajectòries dels coets que havien de portar l'home a fer voltes a la Terra. Amb aquests elements químics, els 118 que tenim, el que fem és materials nosaltres. No els tenim per posar-los en una taula i ja està, no. La gràcia dels elements químics és que els fem servir, en disfrutem o els fem servir per coses que ens són útils. No? L'abundància en el que tenim a la Terra, aquí teniu l'abundància dels elements químics, amb escala logarítmica, per tant, quan aneu d'amunt amunt, va multiplicant per 10 cada vegada que veieu una ratlleta grossa, en funció del número atòmic, ja veieu que els més pesats són els menys abundants, clar. Han costat més de fabricar, per això n'hi ha menys. I de tots aquests que hi ha aquí, només parlaré d'alguns. No tots hi ha la mateixa abundància, ni tots en són igualment interessants, excepte l'oxigen per respirar, per dir-ho així, no? Aquesta és una taula que no sé si la veieu molt bé des d'aquí. Bueno, jo tinc la sensació que la resolució és mica... Però bueno, aquí és
En aquest eix d'aquí es diu el risc de subministre. És a dir, com és un factor que té en compte l'abundància amb l'accessibilitat i el risc que té aquest element en concret. En aquest eix, la importància econòmica. Aquí dalt de tot, amb un risc molt gran i amb una importància econòmica intermitja, hi teniu aquests d'aquí que he marcat, que són les terres que es diuen un grup d'elements de la taula periòdica que són fonamentals per bateries, per motors, per generadors elèctrics, etc, etc, etc. Aquests estan tots aquí. En veieu més? Aquí en teniu el niobi, es fa servir per molts aliatges, es fa servir el niobi, amb la zona d'alt risc. Aquest és el risc 1, aquest és el risc 3, aquest és el risc 5. Aquí teniu un altre element que està a la zona de risc alt i d'importància econòmica gran, que és el cobalt. Totes les bicicletes elèctriques que veieu a Barcelona, aquesta onada verda, està basada en això d'aquí. Un element de risc i molt car. Serà verda per poc durar, potser com els enciams. Aquí en teniu un altre, indi. Està aquí al mig. Totes les pantalles planes de tots els telèfons que veieu per aquí, pantalles planes de televisor, les viseres dels avions, de les cabines dels avions, tot necessita indi. Si no, no tindríem els metalls transparents que hi ha a les pantalles de les iPads i de l'iPhone que he posat al principi, l'iPad que he posat al principi, o el Samsung que he posat al principi, o les pantalles aquestes grans. Totes tenen pantalles transparents, metàl·liques transparents. Totes elles exigeixen indi, etcètera. Per tant, elements n'hi ha molts, no tots són igualment útils, i el risc és el mateix. Us en poso aquí quatre només. Terres rares, hem parlat del disprosi o el neodimi, que es fan servir per imants, això vol dir qualsevol motor, qualsevol generador necessita terres rares. El cobalt estem per les bateries i pels imants, ho he posat aquí, i pels aliatges durs. He posat el niobi, poso aquí supercondensadors, també per aliatges, i l'indi, posar l'exemple dels metalls transparents. De fet, amb un iPad que compreu, el 40% del preu és la pantalla. No és la memòria ni l'altaveu, no, és la pantalla. Tres làmines enganxades així. Allò és el 40% del preu. El cobalt, que ve tot, el 50% ve del Congo. Per això és un element de risc, perquè quan ve d'un lloc, ojo, només falta que no ens posem d'acord i el puguem treure. Aquest és el niobi. No ho veieu bé vosaltres? Aquí, no, és que no ho veieu. És que jo, és que... Ve del Brasil, però... No es pot enfocar un pèl millor, no? Vale, perdona, del Brasil, n'hi ha bé. Però és que jo tinc la sensació que no es veu bé la pantalla. Mana? No es veu bé, no? Ah, vale. És que jo des d'aquí ja tinc aquesta sensació. Bueno, doncs, el niobi gairebé tot ve del Brasil. Les terres rares bàsicament venen de la Xina o ara comencen a venir d'Austràlia. No les processen a Austràlia. Les porten a processar a Tailàndia o a Birmània, perquè és terriblement contaminant. Bé, el xin no els ve d'aquí, per dir-ho així, no? Però els australians sí, no? Trobareu aquestes imatges, doncs, són piscines de decantació dels productes derivats de l'extracció de les terres rares a la Xina, que és una mina molt famosa de la Xina, que és la de Bengome, no? La major part dels terres rares, tal com has dit, venen de la Xina. Tenim aquests elements a tot arreu. He dit al principi que amb un telèfon mòbil aproximadament tenim el 60% dels elements de la taula periòdica, elements estables. Gràcies, Joan. En els anys 80 hi havia 11 elements químics de la taula periòdica que servien perquè funcionés un telèfon. Clar que el telèfon no era mòbil. Però hi havia 11 elements, ara hi ha 60. Això vol dir que la complexitat del dispositiu és enorme, que hi ha molts elements posats allà i que és molt difícil separar-los. Per tant, el reciclatge és molt difícil. Aprenent dels errors, acabo. Hi ha un senyor, que és el Karl Popper, que diu, sovint aprenem dels errors, i aquesta és una de les
jo crec, una de les virtuts de la ciència, no? Perquè gràcies als errors, ens adonem dels errors i podem fer un pas endavant. Ell diu, hi ha altres àrees del coneixement en el que hi ha canvis, però no hi ha progressos. Perquè progrés vol dir, arribo aquí, ho he fet bé o malament, segueixo endavant. Si vaig fent així, hi ha canvis, però no hi ha progressos, no? Bé, llavors, aprenem dels errors, podem aprendre els errors, no? Jo crec que hem après d'un error, que tenim una escassetat d'elements de la taula periòdica, no perquè no hi siguin, sinó perquè els tenim a l'abast quan estan barrejats en aliatges molt difícils de separar. Per tant, hi ha un problema aquí que l'hem d'entendre que és un problema per poder-lo abordar. L'única solució, crec jo, és que hi hagi una enginyeria circular, una enginyeria verda que permeti, ho he dit malament, una enginyeria verda que permeti que hi hagi una economia de material circular, que des del moment del disseny es pensi en el reciclatge. Si no, no ho podrem fer. Aquest és el cicle que ja us podeu imaginar, que és el que intento dir, que des del moment de la concepció d'un dispositiu o es pensa com a recicle o no, aquest no és el camí. Llavors no hi serem a temps. Jo acabo aquí. El que em vulgui aprendre una miqueta més, que no costarà gaire perquè jo en sé molt poc, hi ha una història molt bonica de la RSC, la Real Society of Chemistry, de la història de la taula periòdica. Acaba de sortir un número especial de la revista Nature que parla de lliçons de la taula periòdica. Aquest llibre que ja l'he citat al llarg de la xerrada, que es diu The Lost Elements, dels quals d'aquestes anècdotes dels elements perduts, està tret d'aquest llibre, i haig d'agrair al Rosendo Pou, que, un amic de València, que em va passar algunes transparències, per anar a casa un parell de missatges. Jo crec que els errors se'n pot aprendre, no vol dir que n'aprenguem, però que en principi se'n pot aprendre, no? I que ens cal una economia i tecnologia circulars perquè el planeta i la vida hi siguin sostenibles. Acabo amb un agraïment molt especial, que és aquesta persona. A un gegant que em va fer descobrir i divertir-me amb la taula periòdica, és el senyor Gudinov, Jaume Gudinov, que ha donat el premi d'aquí dia aquest any. O sigui, li haig d'agrair amb ell i a tots vosaltres haver estat aquí avui, i gràcies. Almos en quant. Preguntes i respostes i en parlarem. Aquí tenim una pregunta. Aquesta conferència m'he recordat. D'aquí? Fa uns anys, uns quants, una conferència no tan divertida com la teva, ni molt menys, però va venir en Cardona i ens va fer una conferència i ens va venir a explicar que la seva obsessió era aconseguir dels sòtanos dels laboratoris russos els elements de terres rares, perquè es veu que per algun motiu, no sé si estratègic o científic, en una època els soviètics havien donat l'ordre de que acumulessin elements de terres rares, i el Cardona, que tenia moltes amistats científiques, aconseguia informacions i de sota mà aconseguia quilos d'això. Quilos de material. De material, perquè deia que era molt important, perquè si no, no Rússia, però els altres països es quedarien penjats. I no hi havia telèfons mòbils encara. No, clar, és que les terres rares, sobretot, no estan pels telèfons mòbils, però com bàsicament motors, generadors i bateries. Això, clar, cada cop que veieu un molí de vent, un generador en un molí de vent posat, els generadors petits tenen 7.000 quilos, 7 tonelades d'imants de terres rares i cobalt. 7.000 quilos, són 7 tonelades, que no és molt, perquè si fos aigua seria un metre cúbic, no? Com que és ferro, bueno, ferro és niobi, una mica més, 8 vegades més petit, o sigui que no cal que sigui molt gran, són 7 tonelades allà dalt. Clar, ja veieu que això és molt, no? Això, un generador petit. I com que cada cop que veiem un planeta amb els molins de vent, ningú pensa que això surt d'aquestes mines i que el control d'aquestes mines és... Fa falta el vistiplau d'Austràlia i de Xina per tenir accés a les terres rares i que algú deixi anar a abocar la porqueria allà, clar. És que com que ho graven... Ostres,
en relació amb això que acabes de dir ara, en aquell gràfic que has posat on surt el risc de supply risk, no? Com es defineix aquest risc i què té en compte? Aquesta taula està treta d'un document de la Comissió Europea i té en compte l'estabilitat política del país i la diversitat de fons. O sigui, que té en compte la política i factors socials... Sí, per descomptat. L'accessibilitat, en definitiva, això. Amb quins factors està avaluat, no t'ho puc contestar. Però hi ha un document del qual he tret això i allà està ben explicat, simplement, que no m'he entretingut a mirar, no, francament no he tingut temps, el detall de com havia estat fet l'anàlisi aquest. No ho he fet, això, Felip, ho sento, no ho he fet, no, això no. Bueno, doncs ja heu vist. Quatre coses de la taula periòdica. Alguna pregunta més? Sí, a mi m'agradaria fer-te una pregunta. Tots els elements aquests, és a dir, són elements estables? No. No, dels 118 que hi ha, no tots són estables, ni molt menys, no. Vull dir, els que utilitzen normalment... Ah, sí, ja, perdona. Sí. Els d'importància econòmica, sí. És a dir, són elements estables. Sí. L'àtom està allà, estigui amb un generador, amb un imant o amb el que sigui. El problema és que per estar allà dintre té que estar amb una aleació. Clar. Per tant, el futur que deu de ser fet, estudiar les desaleacions... Exacte, no, és efectivament això. És a dir, processos eficients per separar d'aliatges complexes elements que estan amb traces. Perquè es veieu, si en un telèfon hi ha 60 elements químics, vol dir que hi ha quantitats molt petites distribuïdes. És a dir, hi ha traces d'elements perquè la funció que sigui la que toca. Però llavors, processos químics eficients per separació d'elements químics certament és una prioritat, però molt costosa. Econòmicament costosa desenvolupar això, perquè els beneficis estan a llarg termini. Però sí, clar. Sí, he anat de llocs a laboratoris on només fan això. Hi ha laboratoris on només fan això. El problema és que, és dir, serà més costós ara separar-ho. Ah, exacte. No treure'ls de nou. Per descomptat. En el moment que s'acabin... Per descomptat. Per descomptat. L'Indi, us he comentat el cas de l'Indi. L'Indi ja té aquest problema. L'Indi té aquest problema. I s'estan buscant alternatives a l'Indi, tantes com es... Perquè Samsung, que té la producció més gran de pantalles planes del planeta, té problemes amb el subministrament d'indi. I clar, i necessitem tots pantalles planes, no? I pantalles tàctils, o sigui, això, pantalles de pissarres ningú fa servir, per dir-ho així. Llavors s'han de trobar solucions a això, solucions viables, perquè de les no viables sí que n'hi ha. Però, clar, això és molt difícil. Un metall transparent és el... És les antípodes el que entenem. Nosaltres, quan mirem un mirall, la llum ens torna, no? No és transparent, la llum torna. Com podem fer una cosa? Agafo un tros de metall i ara no el tinc per aquí. Bé, no tinc res, no? Però mireu això d'aquí, és metàl·lic, la llum sempre reflexa en un metall. I aquí voleu metall transparent i es veu que pinten bastos. Que això serà difícil, no? Esclar, perquè els metalls... Tu agafes un ganivet de ser inoxidable i brilla allò, perfecte, no? Com pots tenir... I allò condueix, allò és un metall. Però com pots tenir això que sigui transparent? I es veu que és una cosa complicada, no? S'ha d'entendre molt bé la taula periòdica per trobar un metall transparent. I entendre vol dir pensar i seleccionar. Llavors te'n quedes amb pocs d'útils. Te'n quedes amb molts pocs d'útils. Aquesta és la gràcia de la taula periòdica. Quan tens l'ego al cap es poden fer moltes coses. Alguna pregunta més? M'agradaria, sisplau, que desenvolupés una mica més el per què acaba això d'un futur incert. És a dir, la paraula incert em deixa... No em quedo massa... Entengui'm. M'agradaria que ho expliqués una miqueta més. Incert, per què incert? Bé, a veure, diguem que té dues explicacions, això, Té dues explicacions. Bé, de fet, tres. La primera és que quan la Maria Àngels em va demanar un títol, vaig posar... Si poso només la taula periòdica, no dic res, no? O sigui, hi ha un problema de màrqueting, no? Haig de posar alguna cosa que faci fer aquesta pregunta. Aquest és el primer motiu. El segon, vaig pensar un futur incert, no en termes de la taula, no en termes de... en funció dels elements de la taula periòdica, sinó de la nostra accessibilitat a ells per seguir vivint com vivim.
que és un futur incert aquest, no? Si no tenim ara cobalt, no hi haurà bicicletes amb bateries, ni cotxes híbrids. O sigui que, eh? O sigui, el futur és incert. Si està encaixat el cobalt, s'ha acabat el negoci aquí. Estem cobalt i liti. El cobalt, hem vist, del Congo. I el liti, fins ara venia de Bolívia i de Xile, ara comença a venir d'Austràlia. Però depèn del cobalt i del liti. El liti és més o menys abundant. El cobalt no tant. Per tant, hi ha un problema d'un futur incert en el sentit de que no estic segur que seguim tenint sempre al mateix preu accés als elements químics. Els elements químics que necessitem, vull dir. I la tercera és que no sé quin és el límit, i per això també he posat incert, de on es pot anar amb la taula periòdica, perquè a priori podríem seguir fent elements nous amb reaccions de fusió. I això s'intenta i es segueix fent. No sé quin és l'element més pesat que es pot obtenir i s'està fent ara i fins on es pot arribar i per què ens serviran aquests elements. No ho sé. Per tant, hi ha un futur incert des del punt de vista de contingut de la taula periòdica, dels elements que hi ha, un futur incert en termes de què podem fer amb els elements de la taula periòdica i un futur incert de màrqueting per una conferència. No? Bueno. Aviam, això que l'últim que acabes de dir, hi ha una llei que és dir, com més gran sigui el número de protons, l'energia potencial a la que estan sumesos els electrons que estan a prop del nucli, és dir, és més gran. Això què vol dir? Que l'energia cinètica té que ser doncs, la meitat de l'energia potencial que hi ha de signe, i arriba un moment que aquesta energia cinètica fa que els electrons siguin relativistes. No, no és que siguin relativistes, és que vagin a velocitats superiors de la llum. Això ho va calcular el Feynman i va trobar 137. Doncs estem al 118. Estem relativament a prop. Llavors, és dir, algú es va repassar els càlculs del Feynman i es va donar compte que no havia tingut en compte el tamany finit del nucli, que per aquestes mides el nucli és gran. Va tenint en compte això, arriba a 173, amb el qual encara tenim per créixer. I la conya és que es va proposar que el dia que es descobreixi el 137 se li digui Feynmoni, és dir, un homenatge al Feynman. Veus? M'ha agradat molt estar aquí perquè, entre altres coses, he trobat antics professors que em donen una lliçó a última hora i gràcies, Joan. Veig que per allà encara hi ha dues preguntes més. Deixa'm, ja li porto jo l'Anna. Deixa'm, li porto jo l'Anna. Moltes gràcies, Pep. Jo més que una pregunta és un agraïment. Perquè és veritat que quan s'explica la història de la ciència, no, la majoria que s'expliquen són homes, i m'ha agradat molt aquesta veritat oculta que has tret les dones, perquè que no és que no hi fossin, sinó que s'ha de furgar una mica per trobar-les, no, perquè molts cops van acompanyats dels homes o estaven ocultes, no, al soterrani, o on fos. I bueno, només volia fer aquest agraïment, perquè sempre és d'agrair. Bueno, doncs ja està. No teniu l'obligació de preguntar res més. Té Àngels. Alguna pregunta més? Doncs jo sí que en vull fer una o vull fer un comentari. Jo m'havia quedat amb la dificultat del coltar amb els telèfons, però veig que ara m'has posat un problema molt més greu. Sí. Perquè són 60 elements i la veritat és que jo m'imagino que separar aquests elements d'un telèfon que ja és petit i que n'hi ha quantitats minúscules té un cost energètic que no el podrem. Exacte. No podrem. Si estem amb la qüestió energètica també hi ha en situació complicada, hi ha alguna sortida? Bueno, no ho sé, jo m'he preparat una xagrassa a la taula periòdica. O sigui, podríem parlar d'això molta estona. Jo només volia posar de manifest que tenim els elements de la taula periòdica, però no necessàriament els tindrem a l'abast sempre a cost zero, entre cometes. No? O sigui, que el cost cada cop serà més gran, inevitablement.
Llavors, bueno, o comencem invertint-hi ara i ens hi anem acostumant, o simplement no els tindrem. No? No, i després queda un altre problema, que és que de vegades aquests elements estan en llocs específics, i aquests llocs específics et poden posar les seves condicions com vulguin. Bueno, en aquests moments, probablement les mines més importants d'aquests elements estratègics no estan a sota terra, sinó els abocadors. Els abocadors de material electrònic, em refereixo. La quantitat de telèfons mòbils que es llencen allà... És dir, és un aspecte molt important d'això. Per això dic el reciclatge, per això he posat aquí l'economia circular, que té que veure, no, l'enginyeria, una enginyeria verda, en el sentit que des del disseny es faci una cosa que es pugui separar. Si no, no tot es podrà separar, per descomptat, però hi han d'haver estratègies perquè sí, fer la separació més fàcil. Això és el que vull dir. Molt bé, si no hi ha cap pregunta més, torno a donar les gràcies al conferenciant. M'ha despertat moltes inquietuds. Espero que en el futur hi hagi prou científics perquè les puguin resoldre. Gràcies a tots.